en el parc de Sant Petersburg. Vaig conèixer el senyor Soler. Era un fabricant de teixits que venia de l'estranger. Va ser una cosa de por. La nostra relació. Fent com si girés un full, vaig mirar-lo de reull i en Soler també. Tot posant els ulls en blanc, vaig asseure'm en un banc i en Soler també. Com que feia un temps boirós, el cel era misteriós i en Soler també. Anava caient la nit, tot es veia esgrogueït i en Soler també. Després de dues o tres hores, veient que no em deia ningú, jo vaig dir, sembla que refresca, oi? I ell va dir que estava de jiu. I el vaig portar a un restaurant perquè s'anés animant. Era un restaurant petit, feia olor de resclumit i en Soler també. Vaig menjar-me una amanida, l'escarola era pansida i en Soler també. Després el bistec fregit era molt escarrancit i en Soler també. I per postres el gelat gairebé estava passat i en Soler també. Després de pagar aquell tiberi, vaig insinuar què hem de fer. Si m'expliques on resideixes, de bon grat t'hi acompanyaré. I veient el meu anhel, em va portar al seu hotel. L'habitació aparentava fer molt temps que no rentava i en Soler també. Hi havia flassades russes, però estaven plenes de puces i en Soler també. I una xeslon molt bonica que coixejava una mica i en Soler també. Li sortien dues molles, ah, que a mi em feien pessigolles. I en Soler, ah, també. Ah, no us explico el que ve, perquè no puc, no puc.